¿Qué balance hace de estos 2 primeros años de legislatura? La veritat és que fem un balanç positiu pese a haver tingut molts problemes, molts entrebancs en quant a no només al Covid, perquè això ha contingut problemes en la qualitat de l'aigua, han tingut problemes en diferents aspectes. La temporada estival ens ha reportat també una sèrie de tropeçons en quant als inicis de les obres que estan fent-se des de Costes o de l'Agència Valenciana, que també ha vingut provocat pel Covid. Però, per tot això, doncs, hem intentat treballar des de l'Ajuntament posant tots els nostres esforços per a poder tirar-ho avant. Ha sigut un test complicat per a qualsevol alcalde, per a qualsevol administració, però bueno, hem sigut molt recurrents, hem tingut capacitat de reacció i ens hem adaptat a les circumstàncies per a poder treure avant moltes obres, molts projectes, moltes iniciatives que en una temporada normal haguera sigut molt més fàcil, però bueno, a poc han eixit. Ara estem treballant pues, en activitats culturals, activitats per a festes del poble, activitats, bueno, festes, no festes que estem muntant, la campanya turística. O sigui que qualsevol activitat que muntem és un sobreesforç molt més gran i n'hi ha que entendre també que des de l'Ajuntament estem tenint problemes perquè l'administració ens obliga a fer molts tràmits, molta burocràcia i que no és productiu, que la gent no aprecia tots aquests esforços que fem des de qualsevol ajuntament, qualsevol alcalde, perquè no es veuen, però sí és de veres que es posen moltes traves i hem d'intentar sortejar-ho o recurrir a esforços molt grans per a poder treure-ho avant. Però per això treballem amb ganes, treballem amb il·lusió i gràcies a Déu pues, van eixint totes les activitats que volem muntar, van eixint totes les obretes i va tot avant. Entonces, bueno, ¿consideran que han hecho una buena gestión de la pandemia? La veritat és que sí, i si tens en compte que no som professionals, que no som sanitaris, si tens en compte que al final som alcaldes, cada un tenim la nostra professió, però hem tingut la capacitat d'adaptar-nos per a poder treure avant qualsevol cosa. Vull dir que mos hem... Hi ha hagut una competència també entre alcaldes de veure què fan els altres, perquè si imagina't que per als els viròlegs, per a la gent com a Simón, que ja ves que és un gran professional, ha tingut clavades de pata molt grans, ha tingut molts problemes, bueno, imagina't per a nosaltres que som alcaldes i cadascú tenim la nostra àrea, però hem treballat tots molt de valent per a que aquests problemes foren el mínim tingueren el mínim impacte possible i així ha sigut i ens hem adaptat, quan ha fet falta fumigar per netejar, desinfectar, qualsevol, totes aquestes cosetes que fem, com distàncies de seguretat i tot això, ja fa temps que estem fent-ho, fabricar mascaretes, com han fet en qualsevol municipi, bueno, que ara ha pogut ser pitjor i que prou mal ho hem posat. Per exemple, si ara ha contingut, va tindre una, no sé si ha sigut una cepa, perquè al final no m'ho han dit res, però sí que és de veres que en comparació a altres municipis hem tingut un problema molt gran que ha sigut que així en Xeraco va haver un brot molt potent en el que va atacar a moltes persones i hem perdut vides de gent nostra que no tenia per què faltar i avui en dia no disfrutem de la seva companyia, del seu cafè que haurem pogut fer en ell o el seu treball, perquè jo tinc companyers que he perdut, com el meu amic Pepe, que eren companyers de la bicicleta i ja no podré disfrutar més en ell una eixida. I això ha sigut culpa del Covid i no podem trobar-hi remei i adaptar-nos i viure en esta que ens ha tocat, aquesta pandèmia tan greu que està afectant a la nostra societat. Ahora que estamos en mitad de la legislatura, más o menos, ¿cómo ha sido durante estos 2 años la relación con los partidos de la oposición? Pues la veritat és que jo he intentat, no és, és de veres que són oposició, tenen que ser, fer les seues tasques, tenen que estar treballant i tenen que controlar i fiscalitzar. La veritat és que també ha sigut un cop per a ells el fet que estan acostumats a guanyar, perdent les eleccions, els dos partits pues, s'havien fet pinça per a poder estar governant i nosaltres pues, bueno, hem après a gestionar i a rentabilitzar els esforços, hem buscat la confiança de la major part del poble, ho hem aconseguit, tenim molt més del 50% de l'electorat que ens han depositat la seva confiança perquè treballem. Sí que és de veres que jo he volgut canviar una tònica que n'hi havia en la que quan el Partit Popular estem en l'oposició
ens queixem molt de que no es compta amb altres, del despreci que es fent, i jo com no vull que em critiquen per aquest aspecte, que jo sí que ho he fet, perquè jo us he criticat per ningunejar al partit més votat, bueno, pues, tenim canals de comunicació fluïts, com és el WhatsApp, i quan tenim alguna iniciativa o alguna cosa s'ha de comunicar, ho fem en les comissions, es repassem. Inclús hem reforçat comissions informatives, per exemple, en els problemes de l'aigua que té el nostre municipi, pues, bueno, no hem creat una comissió específica per a fer-ho, però sí en cada comissió informativa de plenari donem compte de les accions que s'estan fent per a que Xeraco tinguin aigua de qualitat, per evitar els problemes que hem tingut fins ara, i jo crec que és millorable, perquè evidentment és millorable, però sí que s'ha notat el canvi de l'actitud que n'hi havia en contra quan estem en l'oposició i ara pues, és molt més fluida i entenem que l'oposició ha de saber que al final el representen i els seus votants es mereixen un respecte i crec que hem de respectar-los perquè al fi i al cap són veïns del poble. Nosaltres, quan un alcalde i el seu equip de govern governen, no ho fan només per als seus militants, per als seus votants o els seus afins, ho fan per a tot un poble. T'agrada més o t'agrada menys, el nostre servici ha de ser a tota la societat i a tot el municipi i fins a l'últim xeraquer ha d'estar ben atès per la corporació, per l'Ajuntament i per qualsevol funcionari. ¿Tienen estadísticas, bueno, datos del número de comercios hosteleros que han cerrado a causa de las restricciones impuestas por el COVID? En Xeraco han tingut greus problemes i des de l'Ajuntament hem posat mitjos per a que no ho patiren. Hem tingut mesures tan encertades com ampliar, mentre l'administració de la conselleria es retallava a ells en el seu espai per a poder desenvolupar les seves tasques, el que han fet l'Ajuntament és, també, amb l'esforç de tots els veïns, perquè tenen que suportar que davant de sa casa també munten taules i cadires, hem ampliat les terrasses per a quan els aforaments foren a la meitat, nosaltres multipliquem l'espai per dos i així el que aconseguíem és que els hostalers poguessin treballar en el mateix aforament que havien tingut abans del Covid. Hem llevat també la taxa per a que puguen tirar avant i ens hem solidaritzat amb ells en quan, per exemple, hem tingut que canviar la normativa en Xeraco per a que poguessin fer en el confinament servei a domicili de menjar per a portar. Per a què? Per a que poguessin treballar. Donen compte que aquestes persones han tingut que estar patint de que no tenien ingressos, però sí tenien despeses. Què passa? Que la hipoteca del que tenia un hotel, un restaurant, un bar, una cafeteria, el que tenia la llum, l'aigua, els subministres que tenien contractats, tot ho han de pagar. I tot això eixia de les seves esquenes. I entenien que l'Ajuntament havia d'estar al seu costat. Hem estat fent-ho i ara estem treballant en iniciatives socials, en subvencions, perquè des de l'Ajuntament hem fet partides considerables per a que aquestes persones puguin treballar. I, bueno, i estem al seu costat i esperem, sí que n'hi ha hagut tancaments, però esperem que ja tot això ja revertisca. No creguem que siga... que el que s'ha fet de criminalitzar a l'hostaleria no ha sigut gens encertat i desitgem de tot cor que el turisme torni, que tornin a treballar com estem fent-ho i que la societat pues, continuï avant, sempre amb mesures de precaució, però bueno, sense criminalitzar a ningú. Con el fin bueno, del estado de alarma hace unas semanas, ¿han notado o puede destacar una mayor incidencia de fiestas ilegales? ¿Que se hayan producido fiestas ilegales? Nosaltres estem tenint algun greu problema de botellons. Estem intensificant els controls policials per a parar-ho, però sí que de veres que cada viatge la gent, pues, bueno, és normal, no és normal, no hauria de ser-ho, però bueno, s'entén que la gent jove ha d'estar, necessita oci, necessita diversió, han estat molt de temps tancat i els joves d'avui ho han aguantat. No vull pensar jo, els que som menys jove en una altra època on no tinguem estos recursos, com són mòbils, com siguen tablets o videojocs, com ho haguerem passat. Evidentment, pitjor de lo que estan fent ells. Crec que han sigut molt responsables, però ara arriba un punt en què ja no poden més, però tampoc haurien de ser tan lleugers en tot aquest aspecte. Crec que han de ser més responsables i evitar totes aquestes activitats que l'únic que estan és portant problemes. En Xeraco han tingut uns repunts i bé per la gent jove. Evidentment, corren el risc també que la gent jove contagi els seus familiars
pese a que puguen estar vacunats, pues bueno, poden crear aquests problemes i serà que ho va passar mal. I jo agrairia que foren responsables, que foren coherents i que tinguin una miqueta de paciència, que en poc de temps estarem vacunats i això ja serà una cosa més, estarà tot més controlat i podem disfrutar d'una altra manera, però podem disfrutar. Jo crec que ara apel·laríem, diguem d'apel·lar a la precaució, a la prudència i a la responsabilitat de cadascú per a evitar que tinguem infeccions com les que hem tingut i que puguem perdre vides, que és l'últim que desitgem des de qualsevol administració. Bueno, en relación con las cifras del sector turístico y con la perspectiva de lo que bueno, llevamos de verano, ¿cómo prevén que será este verano y más o menos el porcentaje de reservas que tienen actualmente? ¿Es bueno en comparación con otros años? ¿O cómo? La veritat és que Xeraco és un poble en el que tenim molt de turisme de l'interior, molt de turisme de la província, un poc també del centre de la península, però especialment és gent de la costera, gent de la ribera, de les dues riberes, tenim gent de la Canal, molts visitants que tenim d'Ontinyent i altres municipis del voltant que tenen apartaments o alquilen per quinzenes. La veritat és que el fet que l'any passat també en Esguerra la mobilitat estigui un poc reduïda, però que tota aquesta gent no eixira de la província i que Xeraco també l'estat passat no van tindre ni un percans, ni un brot, no van tindre ningú problema, doncs bé, ha fet que enguany continuem una dinàmica un poc similar, extremant precaucions perquè tenim encara aquests brots, però bé, Xeraco va apostar molt l'any passat per la seguretat, per la desinfecció, teníem els controls d'accessos, de direcció, un mercat que té molta afluència, que no en té tanta perquè la gent també té por d'arriscar-se, però que sí que des de l'Ajuntament i des de totes les parades que tenen el mercat, qualsevol hosteler de la platja, tots han sigut molt responsables i han apostat per la prudència. I la veritat és que dins del mal, Xeraco no és dels municipis més afectats en aquest aspecte perquè disfrutem d'un turisme familiar i un turisme d'interior. I això, potser en altres èpoques on es podien guanyar més diners, no era tan rentable, però ara, en aquesta època en la que la gent intenta no moure's massa, el fet de disfrutar de turisme provincial, de la comunitat i les del turisme de proximitat, encara que puguin ser del centre, com madrilenys i altres comunitats autònomes, ha fet que Xeraco no baixi molt el nivell i puguem alçar el dit en aquest aspecte. Hace unos días s'anunció que Xeraco finalmente tendrá un carril bici que unirá lo que es el municipio con la zona de la playa. ¿Cómo se encuentra actualmente este proyecto? ¿En qué fase? El projecte del carril bici és un projecte de llarg recorregut perquè és una inversió molt gran. En aquests moments hem de fer més de 100.000 euros d'inversió per al primer any. Continuem treballant, ho tenim estipulat en fases, n'hem fet tres perquè el tenim programat per fases, però no sabem com van a vindre. Ens entren diners, els destinem i anem a fer en tantes fases com sigui possible. La nostra intenció és acabar-ho abans de la legislatura, perquè era un compromís que tenim en el nostre municipi, en els turistes que visiten la playa, en el compromís en la playa, que també és el nostre municipi, perquè nosaltres no diferenciem, a part de la ubicació, que estem en un lloc o en un altre, el que és de Xeraco, el que és de la playa també és de Xeraco. Llavors, el que hem fet ha sigut fet per trams. El primer tram que hem fet ha sigut una ruta circular molt guapeta, que és des de la platja, des de l'oficina de turisme, el carril bici, un carril bici serà peatonal, que ha sigut una vorera elevada en el que tenim més de 2 metres de cera il·luminada, doncs podem fer un circuit en el que eixes des de la platja, des de la zona centre, oficina de turisme, fins a la rotonda del barco. Passes per damunt del riu que té vistes a un costat de l'altre que són espectaculars, que recomano totalment a qualsevol que ens visite que puguin disfrutar d'un riu que no és seca, que disfruta d'una fauna i una flora bonica, autòctona, encara que també tenim una espècie invasora i apel·lem a altres administracions perquè ens ajuden a erradicar-les. Però bé, podem baixar per allí fins a la Torre de Guaita, que és un edifici emblemàtic, és el nostre edifici, el nostre buque insignia, no? En quant a cultura parlem de Xeraco. La Torre de Guaita està ubicada junt al riu, és un edifici
que val la pena visitar-lo, un edifici on l'Ajuntament anem ara a... ja tenim el projecte, eh? Vull dir que hem avançat una miqueta i estem esperant que ens vinga una subvenció per a poder rehabilitar-lo i tornar-lo al seu estat original i recuperar un enclau tan important. Llavors, per vora riu, sense baixar de la vorera i en una via segura, tot vora riu fins a la playa de la Güir. Hem creat un circuit segur en el que n'hi ha més de 2 quilòmetres de via ciclopeatonal per a que qualsevol veí pugui disfrutar-ho. I després, comencem i continuem. Vull dir que el nostre objectiu és unir els dos nuclis. No? Entonces, ara la pròxima obra és des de l'eixida del poble fins als almacers que tenim, que està Greenman, Martí Navarro, i està Emilio Esteve. És una zona on requereix d'aquesta inversió perquè n'hi ha més de 700 persones treballant en aquests dos almacens i creguem que és hora d'apostar per ells. No? Entonces, ja hem fet el primer tram, que és des de la playa fins a la rotonda del barco. El segon, que és el que anem a iniciar en breu, abans que s'acabi l'any, que unirà Xeraco i els almacens hortofrutícoles i després ja unir aquestes dues peces, que així serà el més costós, però bueno, esperem que en un pla d'inversió de la Diputació puguem fer front i que la gent pugui eixir a una hora que siga matí, per exemple, que te vulguis anar a córrer antes d'anar a treballar i tingues una via segura, il·luminada, per a poder fer esport i disfrutar. O que qualsevol veí pugui baixar des del poble a la platja en un patinet, en una bicicleta, sense córrer perill. O sigui, que és un projecte il·lusionant, un projecte molt bonic, que hem portat tots els partits polítics i que al final, pues, bueno, este viatge en esta legislatura es farà possible. Hace poco pusieron en marcha la iniciativa del Ayuntamiento Beca, a través de la cual pues, se entregarán 8 ayudas a estudiantes del municipio. ¿Actualmente han recibido alguna solicitud o por el momento aún no se han convocado, digamos, las bases? No. Ja es tenim a tots. La veritat és que este any havíem augmentat perquè l'any passat van tindre moltes sol·licituds, van haver gent que es va quedar fora i la regidoria de joventut i la regidoria d'educació ha decidit apostar i apretar una miqueta i hem augmentat les places per este any. La veritat és que ens ha sobrat una, o sigui que hem cobert les necessitats del poble, tots els joves que s'han apuntat, que reunien els requisits, estan disfrutant ja d'aquestes beques i l'Ajuntament estem disfrutant de la seva companyia, perquè la veritat és que són gent que s'implica i que participa activament, que estan il·lusionats en treballar. Des de l'Ajuntament destinem els esforços del funcionariat per a col·laborar i educar en quant a aquestes accions es refereixen, a les d'incorporar-se a la vida laboral. Bueno, i la gent està responent bé, ja porten des del dia 1 treballant en nosaltres i nosaltres agraïs de que disfruten i que vulguin estar treballant i col·laborant en l'Ajuntament. I així que una cosa que funciona, doncs no n'hi ha que llevar-la, va estar en la Diputbeca, la van reduir i des de l'Ajuntament hem apostat per el continuisme i l'augment. I la veritat és que ens ha anat bé. I va pensar que de cara a l'any que ve continuarem en aquesta línia i n'hi haurà l'Ajuntament del Beca. ¿Y cuántas becas han dado exactamente? ¿Cuántas personas, digamos? En guanyen 11 persones, en guanyen una més. Van començar en poquet, a cada viatge augmentem més, l'any passat ja vam augmentar, en guany hem tornat a augmentar i la veritat és que hem cobert totes les places. I això, en un municipi com el nostre, que és un poble gran de 6.000 habitants, el fet de tindre 11 xiquets o xiquetes, 11 xavalets que vulguin estar col·laborant i treballant amb nosaltres, doncs ens omple d'orgull i el fet que ells estiguin així aprenent també perquè siguin els joves del futur que ells queden cada viatge més preparats i que l'Ajuntament aposta per això, doncs bueno, ho agraïm l'Ajuntament, ho agraeixen ells i també ho agraeixen els seus pares. ¿Tienen en mente convocar más ayudas, bueno, de este estilo o de otro tipo? Sí, la veritat és que estem fent moltes activitats en la joventut, sabem que és un sector que està sempre un poc com a apartat, no? Som sempre el futur, però no hem pensat mai en ells com a present, i nosaltres sí que ho hem fet, no? Recentment hem inaugurat
l'aula 24 hores, que anava destinada a que tota aquesta gent jove poguera formar-se i estudiar en època d'exàmens, com han estat fent recentment, perquè tots sabem que estem en època d'exàmens i n'hi ha gent que necessita d'aquests espais, i l'Ajuntament ha fet una gran inversió per a que puguen disfrutar d'una aula d'estudis 24 hores i els anar bé. Vull dir que totes aquestes activitats, qualsevol iniciativa que vagi a enfocar de cara a la gent jove, anem a promocionar-la i anem a treballar en ella. Beques ja tenim. Recentment estem treballant també en la beca dels esportistes i ara, aquesta setmana, tenim la gala de l'esport, on lliurarem beques també per a joves estudiants i esportistes. ¿Tienen datos o más o menos conocen cuántos contratos laborales han formalizado en Xeraco, lo que llevamos de año? Recentment tenim 21 que s'acaben d'incorporar ara mateix, que són del paro agrícola, de lo que és de l'INEM, que són gent que ens envien des de l'Estat per a poder col·laborar en el manteniment de les vies agrícoles que tenim i fer obres, inversions en el camp. El camp a Xeraco és un gran motor econòmic, que és el que genera que en els almacens puguem tindre tantes persones ocupades i que Xeraco avui siga un poble ric, és gràcies a l'agricultura. I recentment s'han incorporat 22 persones. Ara estem esperant una de l'Encorp, una persona que es destinarà 6 mesos de pintor, perquè volem millorar els vials del nostre poble i algunes infraestructures, també fer-los una miqueta de manteniment i un llevat de cara perquè estiguin en condicions, el que és un manteniment. I també una d'obrer per a 6 mesos més, per a que puguem portar algunes obretes avant, perquè el dia a dia de l'administració, una cera que es trenca, una obra que volem fer, una finestra que està per canviar, el manteniment de les escoles o qualsevol cosa, requerim d'aquestes persones. I ara també, recentment, perquè Xeraco n'hi ha que tindre en compte que és un poble on tenim platja, i la platja d'estiu s'intensifica i multipliquem per més de 4 la nostra capacitat. Llavors, tenim més de 20.000 persones a la platja que, evidentment, necessiten dos servicis. I per això hem contratat a 12 persones que fan turnos rodats i tenim una platja neta durant tot l'estiu. Per què? Perquè fem turnos rodats, tenim gent netejant de matí, tenim gent netejant de vesprà, i a tot això ho ampliem a dissabtes i diumenges. O sigui, que hi ha un circuit en el que aconseguim que la platja de Xeraco sempre estigui neta, que tingui els seus servicis, augmentem, tenim 3 policies més fent vigilància i fent notificacions i altres actuacions que té assignades la policia, i en època estival s'ha de reforçar, i en això estem. O sigui, que n'hi ha gent que està entrant perquè Xeraco ha de cobrir les seves necessitats. I, per últim, li agradaria repetir altra legislatura més com a alcalde? I vaig a fer-ho. Si el meu partit m'ho deixa, si la gent del meu partit vol, sí, vull fer-ho, no vull que acabar, perquè n'hi ha projectes que he començat que no són de legislatura de 4 anys, que és una cosa a més llarg plaç, i vaig a fer-ho. En Xeraco s'ha creat un poquet de confusió perquè vaig anunciar que no anava a seguir de president, i això a la gent que no entén de política li ha prestat a confusió. Vull dir que si val per a alguna cosa, m'agradaria explicar-los que el partit, en aquest cas el Partit Popular, és una cosa, i jo era el president fins fa un temps, vaig decidir no presentar-me perquè a tot això també tinc responsabilitats en el Partit Popular de la província, soc vicesecretari territorial i ara estic de vocal també en l'executiva de la regional, en companyia de Carlos Mazón, en companyia de Vicent Montpó, ocupé càrrecs en l'administració com és diputat, i no soc partidari d'acumular tantes tasques com per a no poder cobrir-les totes. Llavors he de renunciar a alguna cosa, i serà que avui, per avui, tenim un gran equip, tenim gent capacitat i tenia un relevo fàcil i un relevo bo, i vaig decidir deixar pas a altres persones, perquè jo porto més de 10 anys ja dirigint el Partit Popular de Xeraco. No abandono la política local, perquè soc un gran creient i un gran... la meva vinculació és al municipi, i estic de diputat, i us puc dir que el més emocionant que n'hi ha és ser alcalde del teu poble, i vull continuar. Em fa il·lusió una altra legislatura, i si això val per a deixar tranquils a la gent de Xeraco, que ha confiat en mi per a aquest exercici, dir-los que vull continuar un mes, i els demanaré quan vinga
la seva confiança per a poder acabar tots els projectes que he començat que no són públics.